l'aigua no ha de ser un negoci, l'aigua és un bé preuat que hem d'aprendre tots a conservar-lo, a tractar-lo, però que tingui realment un tractament també econòmic fort, o sigui, ad hoc amb les situacions de la nostra població. I que no sigui un bé d'especulació de capitals, que en definitiva aquests negocis acaben anant a famílies que lògicament no estan gens malament, sempre les coses van al mateixos. En canvi, les coses positives, les coses negatives, els impactes aquests negatius sempre van al mateix a la població. I van de manera desigual, que és el que estava dient al principi. Al final acaben pagant justos per pecadors i aquesta és una qüestió intolerable de totes. Privatitzar aquesta companyia és un error, és una ineficiència del govern total, i a més jo crec que és una presa de pèl cap a la ciutadania, perquè clar, posar diners públics per sanejar determinades companyies no funcionen, per després privatitzar-les amb una gent que l'única intenció que tenen és guanyar diners, el qual ens sembla molt bé, que les companyies que són privades en guanyin diners està molt bé. Home, però que treballin en igualtat de condicions que tots els comuns dels mortals d'aquesta societat, que no sigui que els hi vinguin els negocis fets. Comprar coses sense pèrdues i ja sanejades amb diners de tots, des de l'algú és una cosa, si més no, poc ètica. Per tant, els polítics governants haurien de prendre nota en aquestes qüestions de començar a fer, en lloc de l'impacte ambiental, de l'impacte de les mesures de privatització. I sobretot, si volen privatitzar, que privatitzin, però amb els diners d'ells, no amb els diners de tothom. I aquest és un tema que és una alarma. I el tema aquest és un tema que més tindrà connotacions, lògicament, que també ens afectaran als nostres barris, perquè afectaran les condicions laborals de les persones que hi treballen. Segurament perdrem llocs de treball, però conseqüentment posarem en risc a determinades famílies que estan vivint tot això i totes aquestes qüestions que sabem, I jo crec que m'agradaria repassar la paraula que entraria una mica més en la matèria, però si més no cridar l'atenció que no ens podem permetre aquestes fórmules d'actuar. O realment som eficaços en la nostra gestió de governança o realment hem de plegar, perquè clar, si no és capaç, però el que ha de fer és plegar, però el que no pot fer és vendre's el patrimoni de tothom. I això és una qüestió que és una màxima que la gent, els governants se l'haurien d'aplicar i no fer el que fan, perquè d'alguna manera fer negocis en sabem fer tothom, però cada vegada fer els negocis amb els seus diners, no amb els dels altres, ni jugar amb un bé que és comú, perquè l'aigua, per sobre de tot, és un bé comú. I jo he sentit moltes vegades el discurs que el preu de l'aigua s'ha de pagar tot el cicle, tot el que comporta, tota la cultura de l'aigua. Si això és cultura de l'aigua, la bolsa haurà de tancar aviat, perquè no podran fer negoci, veig que no anem bé. Més enllà ens posa damunt de la taula els sistemes de governança que tenim, i això no farà més que des de la pròpia plataforma Aigües Vida i de les pròpies entitats veïnals, que són més territorials, ens posi al damunt de la taula aquestes qüestions i que des de les plataformes que tenim de les retallades hem de fer nous augments i no privatitzacions. I això serà a l'hora del dia i haurem de continuar insistint i treballant des de l'advocant social i des d'aquella de denunciar i posar al damunt de la taula més que els contenciosos, que també hi seran segurament, però que jo crec que això és el que els agrada a ells, perquè a més tota aquesta gent acostuma a tenir grans gabinets d'assessor, de gent que cobra i de gent que això ho domina molt bé. Jo crec que el social no interessa tant. Però crec que això és un discurs que haurem de tenir damunt de la taula. Hem de saber quin tipus de governança volem i quin tipus de país volem, quin tipus de cultura volem i quines coses volem que ens les donin i quines volem treballar nosaltres. I ens hem de convèncer també nosaltres una mica a tota la societat civil que el públic, si gestiona bé i es fa bé, ha de ser el millor. En definitiva, com que no hi ha una intenció del que diríem del propi negoci d'accionista, sinó que són els propis usuaris, usuàries, els que han de rebre aquest servei i el benefici. Per tant, jo crec que al final hem de convèncer d'això. I al final, tots aquests temes els hem de posar a la taula i haurem de posar a debat i examen i anàlisi tot el sistema que tenim, perquè el sistema que tenim fa aigües per tot arreu. I això fa que crea incrèduls. I ja està, i al final, quan un al final fa la ratlla i diu ostres, abans a mi aquest bé em costava €1 al mes, és que ara me'n costa 10. Doncs que abans el euro que pagava es revertia a la societat perquè era una companyia que era pública i ara d'aquests 10 no se'ls emporta un gràpula. Bueno, un gràpula és un parlar, se'ls emporta una companyia que el que té són uns accionistes que estan molt bé, però clar, d'un bé públic en treu un benefici. Això no s'acaba d'entendre molt bé, tot això. I no s'ha rebut que funciona. Clar, funciona perquè li han posat una injecció de capital.
Això és una miqueta com tota la política financera que tenim. Tot aquest debat del públic i el privat és un debat que torna a estar vigent, però els percentatges són altíssims. Són tan altíssims que una de dos, o abans la gent feia els rebuts a ull i ara els fan amb calculadora. Jo crec que abans la gent els feia bé els rebuts. I ara el que fan és bé pels interessos que toquen, no? Perquè clar, jo no crec que la humanitat té molts anys ja, com perquè ara anem descobrint aquelles coses del que deia abans el company, dels dèficits, no? Aquí on el dèficit hi cap tot. És a dir, parlar d'un 30%, parlar d'un 40%, parlar d'un 26%. Hi ha ajuntaments que estaran més acurats per la seva situació, per les seves possibilitats, però en definitiva els percentatges són altíssims i podem parlar de 30% i cap amunt. I un cop estigui ara privatitzat, lògicament, aquí tenim un terreny abonat que serà molt propici anar sempre intentant buscar la fórmula, el capítol, perquè clar, el rebut de l'aigua que té molts capítols, clar, l'aigua no ha pujat des del servei de sanejament, o ha pujat el cànon de no sé què, o ha pujat el no sé quantos. Clar, això farà molt complicat que d'alguna manera, quan parlis d'un servei públic, té unes connotacions molt diferents. Ara entrarem en un altre nomenclator segurament de paraules i d'artilogis que realment els patirem. Però que sí està clar que els percentatges són desmesurats. Són desmesurats atenent a dues coses. Una, a que les coses segurament abans no es feien tan malament i atenent també a la situació de les economies. I una mica en proporció. La proporcionalitat l'hem perdut. És que en aquest país hem perdut el que deia la proporcionalitat de les coses. I aquesta qüestió és una qüestió també ètica, moral i econòmica. I repeteixo, els municipis aquí sí que realment ens poden parlar en casos concrets del que ha suposat aquest canvi. I no el que ha suposat, el que suposarà d'ara endavant tenir la notícia que tenim, que això serà molt més greu encara. Perquè si ja era difícil la situació que teníem en aquest últim temps, la que se'ns presenta d'ara endavant és més fotuda, més complicada i segurament d'un increment molt més elevat, perquè els conceptes jugaran molt. I com es deia, el tema aquest que els dèficits tarifaris o metre's al capítol 23 que no existeix, doncs l'inventaran i el posaran i allà... És que això no es pot contemplar com un increment de l'aigua, es contempla com un dèficit que hi havia i s'ha de pagar, no? Bueno, escolta, a mi m'és igual. Les persones, quan tenen uns ingressos, és igual que els diguin A, B, C, D, el que sigui, però en definitiva són els seus ingressos i amb aquests són els que compten. I quan paga el rebut de l'aigua, el contribuent o el ciutadà o ciutadana, no cal que li expliquis moltes coses, sap que al final li costa. Per tant, estem, el que deia abans al principi, estem generant una societat amb molta més desigualtat amb tots els conceptes, amb l'econòmic, amb el moral, amb tots, amb el de les persones, en definitiva, però que això ho patirem. Jo crec que és molt gràfic el resultat de la votació d'ahir de l'àrea metropolitana parla per si sola. A més, ha parlat amb una concessió en precari que no ha quedat clar, que és del tot fosc el que s'ha fet. No hi ha contracte. I que en canvi s'espavilarà amb una sèrie de canvis que realment, aquí es demostra com se fan les coses, no? Segons el pis que vius, d'alçada, les coses les veus d'una manera o d'una altra i les fas d'una manera o d'una altra, no? Més perspectiva o menys, amb més interès o menys. Però jo crec que el resultat de la votació d'ahir està clarament... És la mostra realment que confirma una mica com ho veu l'Ajuntament de Barcelona, que repeteixo, que se n'ha sortit per petenera d'una qüestió que no està resolta, però que com que aquí és el que parte reparte se queda con la mejor parte, entre amigos se queda el negocio, no? I clar, llavors aquí no hi ha contracte, però és igual. Escolta, jo les regles del joc les poso jo, però tant aplico jo. I ja està, i a partir d'aquí tu vas a una votació de l'àrea metropolitana, que és algo més enllà de la ciutat, i també els importa un pepino. I s'ha de dir així, els importa un pepino. Jo li dic, home, el respecte només cap als altres ajuntaments, que són estaments iguals, de diferent tamany, se'ls han ventilat, no els han escoltat, i això, en algun post podria dir, era la llei del talión, no? Passa la pisonadora i allà te lo comes, no? El menges. I això, jo crec que aquestes qüestions els ha de fer reflexionar. I com a mínim, si no es pot fer res, com a mínim s'han de dir, s'han de denunciar públicament i ja està. No ens hem d'acostumar que no ens hem de posar malalts, hem de dir les coses pel seu nom. I clar, aquí tu estàs aplicant la capacitat de poder que tens. I les matemàtiques són el que hi ha. I
és el que diuen els altres ajuntaments, poden patir les conseqüències però no tenen dret a prendre cap determinació, han d'acollir-se a el que mana el cànon de Barcelona en aquest cas. Però Barcelona diu, es fa això, és el que s'ha de fer. I aquesta és la qüestió que aquí el que faltaria tindre més capacitat els propis ajuntaments, que són molt importants, no ens n'oblidem, que Barcelona és Barcelona, però els ajuntaments de l'àrea metropolitana tenen el seu pes, tenen molta complexitat, potser més que Barcelona en moltes coses, i que realment si no fessin un treball de conjunt, Barcelona pateiria molt les conseqüències. Per tant, aquesta qüestió també és un toc d'alerta també al municipi, que ha de prendre també una mica la dimensió de les coses aquestes i que també deixar els ajuntaments puguin parlar i una mica fer veure les posicions que hi ha diferents del propi ajuntament. Quan, d'una manera poc nítida, has resolt el tema d'Agbar. És una qüestió, si més no, una mica surrealista, de veure com quan hi ha contracte o no hi ha contracte, com se fan les coses. Una forma de praxis, una forma de transparència. Jo crec que des de les entitats veïnals sempre hem denunciat això. Jo crec que des que estigui al moviment veïnal, no és perquè hem denunciat sempre, és la transparència, la claredat. I no he de tindre llum, que en tenim molt al carrer, doncs no tenim llum. En molts llocs d'aquests hi ha coses molt fosques. Fosques que potser són normals, però que haurien de poder entendre la gent. Els comuns de Montal les haurien de poder entendre. I aquest és un tema que se l'han de plantejar. I aquesta és una mica la conseqüència quan aquestes persones mateixes que ostenten determinats poders després es queixen que no tenen, que la societat no els escolta. Estan divorciats de la societat perquè ells tenen una altra manera d'entendre la societat que el que tenen els comuns de mortals. Com parlar de les qüestions que ens afecten a tothom. Sembla que això són misteris. I ja tampoc no vull estendre més, però vull dir que està clar que la resposta que ha donat l'Ajuntament de l'àrea metropolitana és prou gràfica del que pensa dels ajuntaments, dels municipis de l'àrea metropolitana, que no se la creuen, que es creuen realment que allò és Barcelona, a nivell d'aplicar les seves decisions. I per una que jo estic en una àrea que no és la meva, però em sap molt de greu perquè, caramba, quan veure aquestes qüestions les has de denunciar. Perquè això, dintre del que diríem la democràcia, realment hem de fer algun exercici de revisió democràtica i de reflexió. Això ens convé, sap per tothom.